aigua i origen es fusionen de forma poderosa i és fascinant observar-ho. A tocar, hi ha un indret que ho permet. Anem a agafar aire a prop dels aiguafredencs. Wiki Vallès. Sortides de proximitat al Vallès Oriental. Aquest cop ens escapem a Aiguafreda per pujar a l'inici de la seva història, Aiguafreda de Dalt. I arribem des del nucli urbà d'Aiguafreda, on seguim les indicacions i agafem un camí de terra que recorrem durant menys de 5 minuts en cotxe, uns 20 minuts si el fem a peu. Arrecerat per muntanyes, Aiguafreda de Dalt s'alça en un pujol que parla. La suma de camps, com la geologia, l'arqueologia i la història, permeten interpretar-lo. Ha començat a fer-ho el projecte de rehabilitació que està recuperant aquest conjunt monumental i s'ha convertit en un llibre obert. Si entrem a l'església, veurem quelcom sorprenent. L'absis està inclinat. Una esquerda espectacular va partir el temple romànic al segle XVII i va desviar l'altar enrere. Això va obligar a reparar l'església, que es va reforçar amb una reforma gòtica. Aiguafreda de Dalt és un cas únic a Catalunya. La intervenció està fent descobertes interessants, com els murs del temple anterior de període preromànic. Acabats els treballs, l'església serà visitable i incorporarà plafons interpretatius. A través d'un vidre, l'esquerda seguirà visible, perquè no només les parets informen del passat de la zona, sinó que aquest trencament del subsol està íntimament lligat amb la definició del lloc. Tal com ens desvetlla el topònim, Aiguafreda és plena de mines d'aigua que en recorren les entranyes i provoquen moviment, sobretot en períodes de pluges intenses, com el que va succeir fa 400 anys, tot esberlant l'església. Aquesta mateixa aigua és la que crea la pedra tosca. Els sediments que deixa al seu pas s'adhereixen fins a formar aquestes roques, també anomenades travertins. És un procés viu que va originar aquest turó. Una tosquera, amb els anys coronada per una obra arquitectònica construïda en part amb carreus d'aquesta roca porosa. Aquests processos geològics propicien alhora la creació de balmes i coves. Sota l'església de Sant Martí n'hi ha una, emprada ja com a cripta al segle VII. També serà visitable, com el jaciment que la recerca arqueològica hi ha vinculat. Es tracta d'una necròpolis. A l'antiga rectoria podem veure alguns enterraments. Tombes d'adults i d'infants, que els experts han tipificat d'acord amb cada època. Aquest espai serà museïtzat i inclourà un punt d'informació al visitant. Aiguafreda de Dalt és l'origen del municipi d'Aiguafreda i un estímul cultural enclavat en un paratge amb molts al·licients. Senders, fonts on anar d'excursió, haurem de tornar-hi. Així, revisitarem el conjunt monumental amb el projecte de recuperació acabat. L'actuació, promoguda per l'Ajuntament, també adequarà els exteriors, on incorporarà una làmina d'aigua i espai per activitats. Thank you.
ja està finalitzada la reconstrucció del comunidor. Aquí, el sacerdot conjurava les inclemències meteorològiques que en aquestes muntanyes imaginem imponents. Res, però, ha aturat l'activitat en aquest racó del Parc Natural del Montseny. Aquestes pedres segellen uns 1.500 anys de presència humana, que encara podria recular més en el temps, a mesura que avanci el jaciment arqueològic, que es manté viu, en mans de l'Institut Català d'Arqueologia Clàssica. Aigua Freda de Dalt és un cúmul de pòsits que expliquen com s'ha anat construint la vida i la història, girant-nos al passat, de l'Alt Congost i més enllà.